La policia britànica ha detingut tres persones al sud de Manchester que podrien estar relacionades amb l'atac suïcida del Manchester Arena, on varen morir 22 persones. Ja són, per tant, quatre els detinguts, perquè ahir ja en varen arrestar un altre home de 23 anys que alguns mitjans de comunicació identifiquen com un germà de Salman Abedi, el presumpte autor de l'atemptat. 5.000 soldats reforcen des d'avui la seguretat en els punts més concorreguts del Regne Unit. El país ha elevat el nivell d'alerta terrorista al màxim després de l'atac reivindicat per Estat Islàmic. Les noves detencions confirmen la teoria del govern britànic que apunta que l'autor de l'atac no va actuar tot sol. Aquest és Salman Abedi, un ciutadà britànic de 22 anys i pares libis. Havia nascut i crescut a Manchester. L'autor de l'atemptat era conegut pels serveis de seguretat i el govern britànic pensa que no va actuar tot sol. Però és probable, possible, que no fes això tot sol. Els serveis d'intel·ligència i la policia estan seguint les seves pistes per assegurar-se que tenen tota la informació. Abedi sabia quan i com atacar. La policia va trobar la seva documentació i les restes d'explosius que duia dins una motxilla en el Manchester Arena. Havia tornat feia poc de Líbia, d'on són i ara viuen els seus pares. Durant una dècada varen residir en aquest barri de Manchester. Una trentena de gens varen registrar a casa seva, on vivia ara amb el seu germà gran, que és un dels quatre detinguts. El govern francès pensa que també podria haver passat per Síria. Després de viatjar a Líbia i probablement a Síria, es va radicalitzar i va decidir cometre l'atemptat. La policia britànica assegura que la investigació avança ràpid i que s'estan fent bons progressos. Flors i espelmes recorden avui les víctimes d'un atac que deixa històries com la de Charlotte Campbell. Ahir plorava desesperada perquè no tenia notícies de la seva filla Olivia, de 15 anys. Hores més tard es confirmava la mort de la jove. La identificació de les víctimes s'avança, la seva edat agreuja a la tragèdia. La incertesa i el risc ha dut el govern a decretar el màxim nivell d'alerta. S'ha cancel·lat la tradicional cerimònia del canvi de guàrdia al Palau de Buckingham per destinar els policies que la vigilen a patrullar els carrers davant l'amenaça imminent d'un nou atac. La primera ministra britànica ha presidit avui una nova reunió del Comitè Cobra després de donar a l'exèrcit l'ordre de desplegar-se al carrer.